soc Lucas Campos. Us vaig a contar este llibre del gai despistat. Sabeu per què és despistat? Perquè és que com dormia de nit, dormia de dia i se despertava de nit. I els animals de la granja se sentien mal, no dormien bé. Hi havia una amiga del gai que li va contar que dormirà de nit i se despertarà de nit. El meu dibuix preferit és este. El dibuix se desperta de dia i els animals estan més contents i